M'han dit que pugi i que sóc una impresentable i que per tant comenci. M'han dit que no hi haurà presentació perquè doncs, potser molts ja em coneixeu i sabeu que aquest tema que ara tractaré breument, no? Es tracta de fer un impuls de 20 minutets sobre el tema de Montserrat, la muntanya de Montserrat i l'espiritualitat. Llavors molts doncs, ja deveu saber que jo sóc monja benedictina aquí a la muntanya de Montserrat, tot i que fa un any que no hi resideixo diàriament, com sí que he fet durant gairebé 20 anys. Vaig entrar aquí al monestir de Sant Benet de Montserrat l'any 97. I ara des del maig, o el juny, de fet, des del juny del 15, ara som al 16, oi? Doncs des del juny del 15, o sigui, ara ha fet un any i uns dies, que temporalment i per un màxim de 3 anys, que jo desitjaria que s'escurcés i per tant potser d'aquí uns mesos ja pugui tornar, però si no, doncs amb un màxim de 3 anys, tinc aquest permís per viure fora del monestir a causa de la implicació política. I això de la implicació política és una cosa que no està renyida amb l'espiritualitat, però quan és una implicació que implica una pressió mediàtica tan gran com jo vaig arribar a tenir, amb la gent amb qui vius, també la reben. Llavors tenen tot el dret, diguéssim, a demanar-te que et separis una miqueta, perquè, a part, potser també molt si sou una mica montserratins o montserratines, sabeu que la nostra comunitat aquest any passat just ha estat un any important de vida comunitària perquè hem canviat l'abadessa. Llavors hi ha moltes comunitats que, de persones que viuen en vida comunitària que tenen com a persona que simbolitza la unitat algú que és escollit per un període breu, de 3 anys, de 4, de 5, però en l'àmbit benedictí, i després n'hi ha d'altres que l'escullen fins que es mor, vitalici, que es diu, no? Nosaltres no tenim el càrrec ni temporal ni vitalici, sinó que en diem indefinit. Indefinit vol dir que l'abadessa, un cop ha estat escollida, que s'escull democràticament per tota la comunitat, i això ve del segle VI, no és una adaptació del segle XXI, que podria ser molt bé, jo estic a favor d'adaptar les coses, però és interessant encara més per mi remarcar això, que la regla benedictina, que és del segle VI, i això ho dic perquè després hi ha gent que diu, home, com pots demanar democràcia en una època anterior? Doncs clar que la pots demanar, perquè la gent que eren lliures d'autoorganitzar-se triaven formes d'organització, evidentment, que són des de baix. Doncs bé, a la regla benedictina del segle VI ja diu que això es faci per votació i diu una cosa molt curiosa en aquella època, perquè el segle VI és un segle on l'aspecte, diríem, dels ancians domina la societat i els joves, potser a diferència d'ara, no? Que sembla que siguin la part més important de la societat, la gent jove, a l'època antiga no, són la gent amb seny, són la gent amb experiència, són els ancians, sigui d'una tribu o d'una comunitat. Doncs la regla de Sant Benet diu que de fet quan hi hagi reunions de comunitat i s'hagin de prendre decisions que s'escolti més el més jove, perquè sovint, diu, l'Esperit Sant parla per boca d'aquest més jove. Doncs bé, per no allargar-me, que no parlaré de la regla de Sant Benet, només per dir-vos que nosaltres tenim el càrrec indefinit, per tant pot ser que una abadessa sigui escollida i al cap de 2 anys digui ja en tinc prou, ja crec que he fet la meva missió, té tot el dret a dir-ho, o també pot ser que l'abadessa li sembli que vol continuar i que la comunitat digui ja en tenim prou, això també pot ser. I en el nostre cas l'abadessa va estar 20 anys, o sigui que per dir-vos que ha estat un any important, vam canviar l'abadessa i per tant bé, doncs jo ara estic vivint a fora del monestir regularment i vinc un cop a la setmana, a no ser que tingui algun altre compromís que m'ho impedeixi. I per tant del que parlaré no és d'aquesta espiritualitat que malauradament ara visc en el dia a dia perquè no hi estic residint, però des del 97 fins ara doncs són gairebé 20 anys on sí que he fet una experiència que ara breument en comentaré només un aspecte, perquè està clar, no?, que en 20 minuts doncs, només es pot tocar una cosa i la que he triat per tocar té a veure amb la meva experiència en aquesta muntanya de Montserrat, però té a veure també amb una idea de l'espiritualitat més ampla, que és aquest simbolisme de la muntanya, el simbolisme espiritual de la muntanya, o fins i tot el simbolisme espiritual del lloc alt, del lloc que t'allunyes, de vegades hi ha tradicions que parlen explícitament de la muntanya com el lloc de trobada amb Déu. D'altres, no és només la muntanya, sembla que l'essencial no és l'alçada, tot i que té la seva importància, sinó que també hi ha el factor distància, distanciar-se del dia a dia. Llavors ara ens haurem de preguntar, però és que Déu no està en el dia a dia? Ja hi vaig a Déu, a l'experiència espiritual, perquè potser alguns dels que sou aquí teniu experiència espiritual profunda, però no li dieu Déu. I això ja sabeu,
o algun sabreu que en el Nou Testament, això tampoc no és cap cosa estranya, perquè a la carta de la primera carta de Sant Joan diu on hi ha l'amor hi ha Déu. Per tant, l'important no és dir-li Déu o no dir-li, l'important és si tu vius aquesta experiència de l'amor, que també intentaré dir una mica doncs, com l'he viscuda o com l'entenc. Doncs bé, aquesta distància del dia a dia, sigui amb una cova, com va fer Sant Benet, se sent bé? Com va fer Sant Benet en el segle VI? No se'n va anar amb una muntanya, era una zona muntanyosa, però no era una muntanya alta, com pot ser Montserrat, que no és que sigui tan alta, però comparat amb la plana de sota, doncs destaca molt, però sí que era un lloc apartat. No? Aquest apartar-se, aquest buscar una experiència espiritual, separant-se del dia a dia. Doncs bé, aquesta que ha estat titllada al llarg de la història de fuga mundi, no? Aquesta expressió llatina, fuga mundi és com una cosa que lliga amb la crítica que feia Marx de la religió i que la podria extendre a l'espiritualitat. Com dient, fuga mundi vol dir... Ara això, sí? Se'm tenen aquí uns llumets de colors, que no sé com... Fuga mundi, entenent una paraula que també tots coneixereu, la alienació. No? És dir, ara tu vés-te'n, crea't un espai on tu puguis imaginar el món tal com t'agradaria que fos, i quan un ve aquí, ara vosaltres em veieu a mi, i una paret a darrere, no és gaire inspirador, però jo clar us veig a vosaltres, que sou tota una munió de gent, i tota aquesta amplada de vista. Doncs això inspira o consola del que pot ser un anhel molt profund de la persona, un anhel de bellesa, un anhel de llibertat, un anhel d'obertura, i hi ha un perill, que és aquest de buscar experiències que ens apropin a tot això, però que no tinguin una connexió amb el dia a dia. I d'això se n'ha dit, no clàssicament, això de la fuga mundi. És que Déu està especialment en aquests espais? Per què la muntanya ha tingut aquesta rellevància dintre de l'antropologia, de la religió, on s'estudia a la Bíblia? Hi ha un nom de Déu, que és el més antic que tenim en el text bíblic, que es diu El Shaddai. Quants dels que sou aquí el coneixeu, aquest nom, us sona? Només per situar-me, eh? No. El Shaddai. Ah, n'hi ha una que sí. El Shaddai es tradueix, per exemple, si us sona un salm, que és el salm 91, que diu que estic sota les ales del Tot Poderós. Es tradueix Tot Poderós. Però hi ha molts exegetes que van a buscar l'arrel de la paraula hebrea i El Shaddai diuen que s'ha de traduir com Déu que té pits. I de fet dos pits, perquè el Shaddai és un dual en hebreu que seria d'indicar dos. Llavors què vol dir això de Déu que té pits? A part de ser una metàfora interessant per tots els qui reivindiquem aquest espai de les dones també a les tradicions espirituals i religioses, la idea és que la criatura, la seva consciència que va creixent des d'aquests molt menut, comences a prendre consciència de la realitat moltes vegades a sota d'una muntanya o dues muntanyes que són els pits de la teva mare. Tu estàs posadet o posadet allà sota i tu veus un quelcom poderós, no? Perquè... i a més nodridor i de protecció. Si llegiu aquest Salm 91 traduint El Shaddai, que no trobareu El Shaddai a les Bíblies traduïdes, però trobareu Tot Poderós, o algunes versions tradueixen l'Altíssim, a recer de l'Altíssim. Bueno, això, a recer de l'Altíssim, doncs està bé, com a recer d'una muntanya, que ho diem això, et sents protegit, a recer de l'Altíssim. Però és bonic, i per mi és molt inspirador, i per això us ho comparteixo, que sigui possible que l'origen d'aquesta paraula sigui l'experiència infantil d'estar a recer d'aquests pits materns, que són una sensació de benestar, de confort i de nodriment i d'escalfor i de tot el positiu, diguéssim, que pot experimentar aquest nadó. Llavors, aquesta realitat de muntanya, vingui de la paraula pits en hebreu o no hi vingui, aquesta sensació de grandesa, aquesta sensació de protecció, aquesta jo crec que és una dimensió que és fonamental per l'espiritualitat, però en el següent sentit. Fonamental no per alienar-se, no per dir el món està ple de problemes i jo em poso aquí sota els pits de la mare, i encara si us explico allò de la mare encara sembla més regressiu, no pot semblar més inspirador, però encara pot semblar més com d'anar a buscar una situació infantil, no? Poses en posició fetal sota del pit i apa, i a dormir un rato, que no és cap exercici dolent això, eh? Jo us ho recomano de fer-ho si és que teniu ocasió, però és obvi que hi hem de posar alguna cosa més aquí. I per mi el més important d'aquesta experiència quan es fa a nivell adult, però també crec que lliga amb l'experiència infantil, és que al confrontar-te amb una realitat que et depassa,
com pot ser la realitat d'una muntanya, com pot ser la realitat d'un paisatge que jo miro aquí i veig, no sé si estic a la meva cel·la i tinc ulls per veure-ho, i a mi trobo una complexitat que no puc abastar. Però és obvi que encara que no tingui ulls desenvolupats per la mirada interior, només veient aquest paisatge, jo veig molts llocs que no hi he estat mai, i veig moltes cases allà baix, aquí i aquí, que jo no conec qui hi ha. I sé que allà en cada casa hi ha una família o hi ha algú, i en cada algú hi ha un món interior. És a dir, aquesta experiència del món com a inabastable, des d'un punt de vista com de control, des d'un punt de vista de que jo pugui controlar una realitat que és ampla, això la primera experiència que tens és que és obvi que no la pots controlar. I per mi l'experiència espiritual és precisament l'experiència que es responsabilitza d'una realitat que sap que no la pot controlar. No sé, si us aquí aniria bé fer com un debat, però ho intento explicar una mica més, perquè l'única manera que tinc de responsabilitzar-me, és a dir, de comprometre'm, d'engatjar-me, d'entrar-hi, no? De no mirar-m'ho com una cosa que m'és indiferent, sinó de comprometre'm amb aquesta realitat, que sóc conscient que em depassa i que no la controlo, l'única manera que tinc de fer-ho és una paraula que a mi em sembla que és la més important per mi, la que jo he descobert com a més important en l'experiència espiritual, i que és la confiança. I la confiança no és una cosa infantil de regressió. La confiança vol dir risc. I la confiança vol dir novetat. I la confiança vol dir obertura. I la confiança vol dir una cosa inaudita. Vol dir estar preparat per una cosa que no saps què serà. La confiança demana una actitud de recerca i una actitud oberta a punt per la novetat. És quan es diu que la vida és una aventura. No? Hi ha molts clichés i moltes frases fetes. No? I dius, la vida és una aventura, i llavors penses en la teva vida de cada dia i dius, sí, vai, aventura. Un rotllo és, no? Una repetició que ja ens diuen molts mites antics, i no calen els mites antics, molta experiència de molta gent. Sabeu el mite de Sísif, per exemple, no? Aquest mite grec del que va arrossegant una pedra rodona amunt d'una muntanya i l'arrossega fins que és gairebé al capdamunt, i quan està a punt d'arribar, la pedra rodola baix. I torna a baixar i torna a pujar. No? El mite de Sísif com un mite, evidentment, de lectura negativa de l'experiència quotidiana, com una cosa que es repeteix a si mateixa i que no, diríem, no troba obertura, que no va enlloc, que no crea res nou. Per mi la noció, ara les paraules com que són totes curtes, doncs ara he dit que la paraula més important és confiança, i ara en diré una altra i diré aquesta és la més important, i després en diré una altra, perquè és que les paraules no són, no? La que ara vull dir com la més important, que és una altra manera de parlar d'això que estic parlant, que és una sola idea, això de la confiança, és la paraula creativitat. Aquesta paraula és el nucli de l'espiritualitat per mi, i aquesta paraula demana una cosa que és un espai buit. Per això, aquesta cosa de l'experiència infantil, de l'experiència de protecció, d'estar a recer d'una muntanya, no la vull relacionar, perquè si la relaciono amb l'aspecte aquest de control, o de, això és la, a vegades se'n diu avui en dia, la zona de confort, no? Això és el que ja tinc controlat, no? Ja sé aquí com reacciona aquesta mare amb aquests pits, ja conec tots els topants. Clar que això et dona una consol i una capacitat com de deixar anar, ja ho entenc, però això jo crec que per la persona adulta és alienant. Aquest tipus de consol. M'estic explicant? Menys mal, eh? I això aniria en contra del que en el cristianisme, per exemple, es diu vetlleu, i això sobretot a l'Advent, però també a la Quaresma, aquesta actitud de vetlla, que no vol dir d'estrès, estigueu estressats tot el dia a veure que Déu us està mirant, res d'estrès, però vetllar. Aquest està despert per una cosa nova, i que moltes altres tradicions espirituals, òbviament els budistes, parlen de la il·luminació. I què és la il·luminació? Si no, obrir els ulls a una realitat que no és el que tu ja saps i el que tu ja et penses, a una realitat que et pot sorprendre. I per això els koans budistes, doncs ja sabeu com van, no? El deixeble li diu al mestre, mestre, què he de fer per assolir la il·luminació? I el mestre es treu la sabatilla i li fa plaf, plaf, i s'ha acabat el koan. I dius, ah, i ara què? Bueno, doncs medita.